Explica que porta 50 boies, un parell d'estorbarans i un parell de morillos, que és l'últim camió que forma part d'aquella mena de comboi per anar directament cap a Ginebra i que estan esperant a l'altra banda de la frontera només el contingut d'aquest camió. Veuen que no pot passar la frontera per la carretera, perquè senzillament no hi ha carretera, no hi ha pont. I d'una manera o d'una altra l'avisen que intenti passar directament per la muntanya. És així que li diuen diferents colls. Li diuen el coll del Pertut, del Portell, que està una miqueta més avall, o el coll d'allí, perquè el coll de Manresa no hi era, tal com el coneixem ara. I ell decideix tirar pel coll d'allí, el més dolent, perquè si hagués decidit anar pel coll del Portell, hagués passat, perquè allà el coll era molt més ample, però decideix anar pel coll d'allí. I què passa? Que pel coll d'allí el camió s'estimba. S'estimba i tots els quadres van per terra, segons aquest dietari. En aquell moment, el tinent que comandava aquell darrer comboi té nom i cognom, Alejandro Blasi, i que decideix que aquells quadres es recullen tots de terra i ell i els seus dos homes que l'acompanyaven comencen a agafar els quadres un a un de terra i els porten a Collibert, fan tot el coll d'allí, baixa fins al primer poble francès, que són les Illes, i allà hi ha un camió de 8 que està recollint els quadres que estan baixant. Els agafen tots, absolutament tots. I quan arriben a l'altra banda amb el darrer quadre, allà expliquen que els reben com si fossin autèntics herois, perquè han salvat fins al darrer quadre de tot el contingent dels quadres de l'evacuació del Museu del Prado. Quan vaig acabar de llegir, perdoneu-me la franquesa, em vaig posar a plorar. Em vaig posar a plorar perquè em vaig emocionar. Perquè jo havia començat aquesta recerca pensant que buscant una irregularitat, algú que havia posat la mà al calaix. En canvi, estava trobant un gran heroi, perquè aquell home, el tinent Blasi, havia perdut la guerra. Era l'últim. Podia haver deixat els quadres allà a terra, marxar cap a casa i oblidar-se de tot. En canvi, no. Va portar el seu compromís fins a les darreres conseqüències. El territori i buscar-lo és un absurd. I per tant vaig decidir que el meu camió seria el de l'Alejandro Blasi. Voleu conèixer aquest Gary Cooper? Aquí. No va del cas que el vaig buscar. Vaig veure que havia tingut carrabiner. Mirant en l'arxiu d'Àvila, carrabiner del Negrín. Havia fet la guerra a la Vajol. I el vaig trobar, però ja feia 2 anys que era mort. Vaig anar a veure la seva família. Havia muntat una botiga d'electrodomèstics al carrer Portal de l'Àngel, carrer Santana, és allò? Sí, més o menys. I els fills, quan em van rebre, els vaig preguntar què sabeu del vostre avi? Potser n'eren amb l'abundància, aquesta gent. I em van dir, el nostre avi, res, va fer de carrabiner a la Vajol durant la guerra. Allà es va enamorar de la nostra àvia, que era d'Agullana. Per tant, vaig imaginar que aquell Gary Cooper, mentre vigilava la mina, també vigilava una padrina d'aquí d'Agullana. I poca cosa més. I quan els vaig explicar tota la història, van quedar bocabadats. Que el nostre pare va portar els quadres del Prado. No s'acabaven de creure. I vaig tornar a pensar en aquell carrabiner de Cartagena. Els carrabiners s'enduen els secrets a la tomba. Aquest home mai va explicar res en els seus nets, no li vaig poder fer la pregunta. I només puc explicar allò que vaig trobar. Que el seu camió anava farcit de quadres del Prado i que ell, amb el seu esforç, els va salvar tots. Per tant, per mi és un honor perquè des de fa un any, si aneu un dia al Museu del Prado, a més de veure el 2 de maio, el nostre amic del Majordom de Peralada, hi ha una sala dels Goya amb la qual està dedicada al tinent Alejandro Blasi. O sigui, això està documentat. Ben documentat. Per tant, aquest és el meu fer que Compàs tingués una infantesa molt trista. La seva mare era una dona distant. Això el va marcar de per vida. Era un nano trist, era un nano aïllat, i els seus pares, pensant que farien un home de profit d'ell, el van enviar de seguida a estudiar a Barcelona, al Liceu francès. Es pensaven que amb diners ho posarien tot, però el company ja va arribar en aquella escola tocat, el va marcar, i això es veuria en diferents fases de la seva vida. Quan arriba al Liceu francès, allà hi ha estudiants brillants, com per exemple el germans Soldevila, entre altres, no? Bosque Gimpera també és d'aquella època, estudia també en el Liceu francès. Però per un company es fa amic d'un altre nano que també sempre és arraconat, un nano que també pateix molta solitud, però no per un problema afectiu, sinó per un problema físic, perquè és Francesc Layret.
Francesc Layret patia una mena de paràlisi, una mena de polio, i per tant no caminava bé, caminava amb uns bastons i unes crosses, i això feia que fos un nano que no pogués córrer, que no pogués saltar, que no pogués fer cap mena dels jocs que feien en aquella època i queda molt relegat. I Companys s'hi acosta. Fan una aliança indestructible, ells dos. Layret era un tio superintel·ligent, Layret era el cap, i Companys eren els seus braços i les seves cames i les seves mans. S'ajuden mútuament, moltíssim. I d'aquella relació del Liceu francès, Companys és la millor cosa que en treu, és la seva relació amb Francesc Layret, perquè Francesc Layret decideix fer la carrera de dret i Companys a darrere. Entren tots dos a estudiar per advocat i així com Francesc Layret és un home que de seguida s'hi posa i treu matrícules i és un home brillant amb les seves notes, Companys no. Companys és un home que es prova a tranques i barranques, que segueix una mica però va a la seva, perquè en aquell moment Companys ja té 3 passions en la vida. Jove, perquè tenia 3 passions. Una eren les dones, l'altra era el billar i l'altra era la política ja, perquè tenia una bona oratòria. Comença a estrenar-se amb oratòries a peu de carrer. I mireu si té bona oratòria, populista, que en aquell moment li treuen el mot del pajarito. El pajarito o l'ocellet, com li deien, no? Companys l'any 1901 fa el seu primer míting a Barcelona. Un míting que el títol és Espanya sin conventos. Us imagineu? Companys fent aquesta mena de míting. Era un home que no era gens catalanista en aquella època, gens. Era un home que era, diguem-ne, la causa catalanista li venia petita. Ell volia una cosa més, l'obrerisme, l'anticlericalisme, m'enteneu? Coses així molt més internacionals. I comença fent aquests mítings, però sempre va al costat del Layret, que li va marcant una mica la pauta. És també l'època dels pistolers de Barcelona, i això vol dir que al carrer allò era un bany de sang contínuament. I Companys li costa molt acabar la carrera. Layret ja l'ha acabat i ell encara li costa. Les dones el perden. I és aleshores que el pare, fart de pagar les trifulques del seu fill, l'amenaça en què li donarà l'herència si no sent el cap. Sigui per això o per altres coses, la qüestió és que es casa. Es casa amb la Mercè Gironant amb dones i que els seus clients són aquests de la CNT que no tenen mai ni un duro. Per tant, fan el negoci del tapet i les cabres. Però continua augmentant. Dona 2 fills, en Lluïset i la Maria, i les coses van mal dades. Arriba un moment en què en Companys, en aquella època, entra a la presó 17 vegades. Per tant, entra i surt, perquè és el moment dels pistolers, és el moment de la patronal, era el moment que hi havia uns aldarulls al carrer brutals. En un d'aquests aldarulls el posen a la presó, en el castell de la Mola, i ell demana que en Layret el vagi a treure. En Layret ha aconseguit l'acte de diputat, justament, i quan el va defensar, maten en Layret. En aquell moment ell es queda desarmat perquè es mor el seu amic de l'ànima. I també perquè feia poc havien aconseguit un altre amic amb aquest trio que eren, no? Que eren el Companys, en Layret, i el tercer era justament el noi del sucre, el Salvador Seguí. Us imagineu quina fila feien tots 3? El Companys, prim, escarransit, el pobre Layret amb les crosses amunt i avall, i el Salvador Seguí, però mal, amb aquell traç de ratlles, amb aquell barret, que semblava un gàngster de Chicago. Per tant, havien de fer una fila brutal. Layret el mata, per tant només queda Companys i el noi del sucre. En allà va ser un cop molt fort per Companys, perquè perd l'home que més ascendència tenia sobre ell. Però en aquell moment les coses anaven mal dades perquè s'acaba el pistolerisme, però arriba la dictadura de Primo de Rivera. És d'aquesta manera que Companys encara tasta més vegades a la presó i comença a coincidir en el seu camí coetani un home que el marcaria moltíssim, que és ni més ni menys que Francesc Macià. Ell es mira Macià amb una certa simpatia. Li agrada Macià perquè veu que és un home que porta els seus compromisos fins també a les darreres conseqüències. Francesc Macià protagonitza els Prats del Molló, ja ho sabeu, amb el qual intenta que Catalunya sigui un estat independent, amb aquella consigna militar que sortint de Prats de Molló arribarà fins al balcó de l'Ajuntament d'Olot per proclamar una Catalunya independent. Sabeu com acaba? En Macià el posen a la presó, però de seguida aquell fet desperta moltíssima simpatia, sobretot a nivell popular. Macià acaba sent l'home buscat per tothom perquè té un carisma que Companys no té.
I aquí veu de seguida que ha tingut mala sort en coincidir en el temps i en l'espai justament amb Macià. Arriben nous aires, la dictadura de Primo de Rivera cau pel seu propi pes i els polítics d'arreu busquen l'home més carismàtic de Catalunya perquè s'ensuma que venen aires de república. Es troben tots a Sant Sebastià, amb el qual pacten el famós pacte de Sant Sebastià, que gent de Macià no ho veu massa clar. Li diuen que Companys és un espanyolista, que Companys és un senyorito, que està defensant sempre els obrers de la CNT, però ell no ha treballat mai en sa vida, perquè li paguen sempre les coses des de casa. Però el Macià no té massa temps per perdre massa estrenys, és molt gran ja, i diu que tothom suma en aquell partit. Funden Esquerra Republicana de Catalunya, Macià i Companys van de la mà en aquest partit, i sí, aquell famós 12 d'abril de l'any 1931 guanyen la República, proclamen la República, i és així que aquí trobem el primer enfrontament fort entre Companys i Macià. Per què? Heu guanyat, i el Companys li diu sí, i llavors Cambó li pregunta què penseu fer? I Companys li diu la revolució, la que demana el poble. I en Cambó li diu esfonsareu la pesseta. I en Companys li diu tant se me'n fot la teva pesseta, i penja. Per tant, anava fort, Companys. Però què passa? Que amb aquella eufòria, amb aquell subidor que portaven, doncs anàvem amb la gent de la Unió de Rabassaires, que ell els defensava sempre, i li passen la vara d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona. Li diuen Josep de l'Esguinet. I surt al balcó. Surt al balcó i proclama la República Catalana. Enmig de tota aquella gent que estava encara començant a entrar a la plaça. Al Macià li expliquen: ei, que en Companys està proclamant la República des del balcó de l'Ajuntament de Barcelona. En Macià se l'emporten els dimonis, perquè veu que hi ha més banderes republicanes que no pas banderes catalanistes en aquella plaça, i va aguantant com pot el tipus. Enganxa dels Companys que està baixant encara d'aquell subidon del balcó de l'Ajuntament de Barcelona. Diu que l'agafa per aquí i li diu: però què has fet? Tu no ets ningú per proclamar aquesta república. El Company es queda garrativat perquè havia tastat aquell tocar el cel amb els dits i de cop i volta l'apartaven així amb un tres i no res. I el deixa allà arraconat, amb el tavi penjat. Realment Company ho passa molt malament en aquell moment. Macià travessa la plaça de Sant Jaume, se'n va a l'altre balcó de la Generalitat i allà sí que proclama la seva república dins dels estats confederats de la península Ibèrica. I Company es queda al carrer, es queden els seus clients de la CNT, Per tant, Déu-n'hi-do que havia de fer amb Companys. Les coses van millorant a poc. I Companys, doncs, hi ha un moment en què a Madrid el demanen si vol ser ministre de Marina, i ell accepta. Se'n va de Barcelona per anar a Madrid a ser ministre de Marina. En Macià ho explica molt bé, que diu que va dir a un dels seus: què hi fa l'home del Terrós sent ministre de Marina a Madrid? Però bé, a en Company ja li va bé. Primera perquè s'ha aplicat ja la llei del divorci. I això vol dir que s'ha pogut desempallegar de la seva dona, de la Mercè Micó, i se'n va cap a Madrid, ja és solter, ja està divorciat. I a més és un home que, recordem-ho, era espanyolista, era, diguem-ne, republicà, més que catalanista. Allà està bé, a Mazalla, també està bé, tota els intel·lectuals. Allà Company es comença a fer nacionalista, justament per defensar aquest Estatut de Núria, perquè allà rep per tots els costats. Arriba un moment en el qual se'n comença a donar compte des de Madrid com ataquen a Catalunya i Companys ja va virant, ja no és tan espanyolista, es torna cada cop més catalanista. Fins que arriba un moment en què Macià, gran ja, l'any 1933, es mora i no troben a ningú més predisposat que Companys per ocupar el seu lloc. I a partir d'aquí el criden per si vol venir a ser president de la Generalitat a la mort de Macià. Hi ha un dibuix molt característic en el B negre, que era una revista satírica, en la qual es veu una cadira plaça, que era la cadira d'en Macià, i en Companys petit en aquella cadira, volguem dir que el nen més pobre del camp. I què passa? Que aquesta llei està totalment desaprovada pels grans terratinents, que l'única solució que veuen per tirar enrere aquesta llei és que la porten al Tribunal Constitucional dient que Companys no té competències per poder fer aquesta llei. Però no ho fan per res, no. Ho fan per tirar enrere una llei que als grans terratinents no els hi va a favor. Què passa amb el Tribunal Constitucional? Doncs sí, d'acord, aquesta llei no té competències del senyor Companys per tirar-la endavant i per tant anul·len aquella llei de contracte de conreus. Per tant, allò ja és inconstitucional.
Què passa? Que entremig hi ha molt de merder, hi ha moltes bullangues, hi ha moltes revoltes socials al carrer, està manant de dreta pura i dura. A Astúries hi ha una vaga de miners brutal, amb el qual això fa que realment l'ambient al carrer sigui molt enrarit, i hi ha companys que es manté amb aquella llei que per molt que diguen a Madrid, ells la tiren endavant. Us sona això? No gaire. No gaire, oi? Estem a l'any 34, al 36 hi ha eleccions, rei del pèndol, tornen a venir les eleccions generals i guanyen les esquerres, amb el qual hi ha una amnistia i companys del seu govern surt de la presó. És el moment de màxima glòria de companys, perquè tot i que torna molt prim, torna malalt, entra a Barcelona amb un bany de masses. Entra amb un cotxe descapotable, no sé si heu vist les fotos, va amb un abric negre, amb una boina negra i una bufanda blanca. Entra per la Gran Via i tota la gent l'aclama. Torna el president que havia estat empresonat. I ell tasta allò, aquella mena de bany de masses, normalment l'embogeix, però està malalt, està molt feble. Arriba fins al balcó de la Generalitat i allà fa el seu discurs més sublim de tota la seva carrera política, amb el qual només us diré les últimes 3 frases que reconeixereu. Acaba el discurs dient: tornem a lluitar, tornem a sofrir i tornem a vèncer. I un cop dit això es desmaia perquè està malalt. Diu que tu saps. Es refà, però aquella glòria li arriba tard perquè al cap de 3 mesos esclata la guerra civil, per exemple, que l'envia fora, cap a París per salvar-li la vida. Des de París molts consellers li diuen: però què estàs fent? No t'aclares, no saps el que fas. I ell sempre diu: doncs veniu cap aquí, aviam què fareu aquí vosaltres, això no és fàcil. Hi ha un moment que s'emprenya perquè diu: és que no vaig haver ben fet per ningú. Sabeu què us dic? Ho diu en una reunió: m'aniré enfront i que em matin. I el García Oliver, comunista, conseller seu, li diu: si vols que et matin no cal que vagis al front, ho podem fer-ho ara i aquí mateix. Aguanta, això no era fàcil, Sigui com sigui, companys, aguanta. Aguanta la pressió de la guerra civil, aguanta la pressió dels fets del maig del 37, amb el qual hi ha aquella trifulca entre el Partit Comunista i tots els anarquistes amb els fets de la plaça de Catalunya, són d'Òrrego. I aquí arriben amb un enfrontament total diari, fins que arriba un moment en què acaba la batalla de l'Ebre, la República perd la guerra i tots comencen a passar cap a l'Empordà, perquè tots ja veuen que l'exili és inevitable. I companys, juntament amb alguns consellers, arriben a aquesta zona i arriben fins al Mas Perxés d'Agullana. En Negrín se'n va cap a la mina de la Vajol, a la Zanya se'n va a Can Barris i tots miren directament cap al Coll de Llit perquè saben que és l'únic pas que poden passar la frontera sense perill de bombardejos, sense cotxes i sense massa gent, perquè era la millor manera de passar amb seguretat l'altra banda de la frontera. Si us sembla, expliquem al final d'aquesta història quan estiguem just davant de la frontera. D'acord? Ja companys en el lloc on va passar la frontera. Companys, va passar la frontera. Va ser curiós perquè van quedar d'acord que passarien a la frontera els 3 presidents. Companys, Aguirre, del País Basc, i Azaña. Azaña va decidir que passaria la frontera ell sol, perquè va dir que no volia passar la frontera amb 2 presidents autonòmics i que, per tant, els va ben plantar i va avançar la seva hora una hora abans per passar la frontera. Què va passar? Quan va arribar a França l'estaven esperant, perquè tot i que estava perdent la guerra, el president Azaña era la màxima autoritat del país veí, era el president de la República, i va passar amb tots els honors. Què va passar? Que quan en Companys i a l'Aguirre van arribar aquí dalt, l'Azaña ja havia marxat. No van entendre massa bé el per què, tampoc ho van preguntar, van pensar que havia estat un malentès. La qüestió és que quan van arribar a baix ja no els esperaven, perquè les autoritats ja havien passat. Se l'ha de pagar aquella truita, en Companys va fer així i va veure que no portava diners. I la senyora dels trabucaris li va dir: no es preocupi, president, aquesta truita ja li paguem als francesos. I això ho recorden constantment. Si algun dia aneu a les illes i aneu als trabucaris, que encara està obert, si veuen que parleu en català us diran: encara ens deveu la truita del vostre president. Fan aquesta broma de algú sempre. Però si més no que sapigueu d'on ve aquesta broma. La qüestió és que van anar a parar directament cap a França, i a França cadascú va fer una mica la seva via. Companys tenia un problema personal a França. Ell havia marxat a França amb la Carme Ballester, la seva dona, la seva segona dona,
però tenia el fill de la primera dona, en Lluïset, que tenia un problema d'esquizofrènia, un problema greu, una malaltia mental greu, i l'havia ingressat en un sanatori a prop de París. El que va passar és que quan van arribar els nazis a la França ocupada, aquell sanatori el van entrar-hi i va haver-hi una mena com de descontrol i el fill d'en Companys es va escapar d'aquell sanatori. I per tant en Companys estava molt preocupat perquè no sabia què havia passat amb el seu fill. I tot i que la situació a França era delicada perquè els nazis estaven manant a dintre ja, doncs ell no va voler marxar del territori francès. Així com altres polítics que van anar cap a Londres o cap a Mèxic o cap a Xile, ell no es va voler moure de França, tot i saber que Franco havia posat preu al seu cap. Li van dir, marxa, marxa perquè és que Franco ha demanat la teva extradició. Si no marxes acabarà venint la Gestapo i se t'endurà. Però ell no es volia moure de la Bretanya perquè allà volia tenir una adreça fixa perquè si sortien notícies del seu fill que el poguessin trobar. I no es va moure, esperant sempre notícies del seu fill desaparegut, fins que finalment hi van anar-hi a l'agost de l'any 1940, la Gestapo el va agafar i el van entregar a la policia espanyola directament pel pont d'Hendaia, al País Basc. Allà va ser portat a Madrid, allà va ser torturat, allà va ser pagat, allà va ser humiliat i finalment van decidir que li farien un judici sumaríssim. El van portar directament cap al castell de Montjuïc de Barcelona i allà se li va fer aquest judici, que va ser una farsa, amb el qual la condemna va arribar de seguida i la sentència també. Era culpable i l'havien de fusellar. El dia que l'havien de fusellar era el 15 d'octubre de l'any 1940. Aquell dia diuen que va aparèixer un dia gris, era al matí, a les 6 del matí, que encara era fosc, quan van sortir a l'esplanada del castell. Van haver d'esperar que es fes de dia, perquè si no, no el podien afusellar, segons deia la llei franquista. Quan es va fer una mica més clar, van començar a caminar cap a l'esplanada que dona cap a l'exposició, en el fossar de Santa Eulàlia. Diu que anaven en fila índia, anava Companys al davant amb els dos capellans a darrere i una comitiva que hi havia en secrets gent de la secreta de Franco, també hi havia tot el piquet d'execució i el capità Colobí, que era el defensor del president Companys. Van arribar a l'esplanada, allà es va desfer la comitiva, fins i tot van veure que Companys somreia un xic, va acabar de parlar amb els dos capellans que l'havien acompanyat i es va posar de cara al piquet d'execució. Diuen que l'oficial que comandava aquell piquet se li va apropar i li va voler posar un drap als ulls per embenar-li i ell va refusar aquell drap amb un gest sobri, dient que no, que volia mirar de cara aquell piquet d'execució. Diuen que es va descalçar per poder trepitjar terra catalana i amb aquella tènue llum d'aquella matinada destacaven les seves sabatilles blanques i també aquell mocadoret blanc que sempre duia a la butxaca de la seva americana. El piquet es va posar només a 6 metres per poder-li disparar i abans que fos abatut, Companys va poder cridar per Catalunya. Va caure malferit. Aquell oficial que comandava aquell piquet d'execució se li va apropar per controlar si encara li trobava el pols. Va veure que encara era viu i va haver de repetir fins a 3 trets per poder acabar de matar-lo. Diu que quan va fer això li va tornar a mirar si encara tenia pols i va poder treure el mocadoret blanc que duien a la butxaca, que estava xop de sang. Aquell gest, però, fou vist per aquella gent de la secreta de Franco que li va demanar el mocadoret, se'l van guardar i en aquest oficial que comandava aquest piquet d'execució li van fer un judici i el van acabar expulsant de l'exèrcit, només per aquest fet. Aquell dia va ser un dia trist perquè Franco, sense voler, havia creat un màrtir per la causa catalana, perquè el president Companys, que havia tingut moltes llums i moltes ombres amb la seva trajectòria política, amb aquella mort era la manera de poder redimir tots aquells que l'havien malparlat de la seva figura, perquè amb aquella mort, amb aquella dignitat, era l'únic que va conservar la tranquil·litat de saber que moria per la gent del seu país, perquè sabia que estaven afusellant el president de la Generalitat, perquè Franco es pensava que afusellant el president podia afusellar a tothom que volgués. Allò era el 15 d'octubre de l'any 1940 i des d'aleshores, cada 15 d'octubre, sempre hi ha pobles i ciutats de Catalunya
que a les 6-7 del matí sempre hi ha campanes que toquen a morts, sempre hi ha salves d'honor que recorden el president afusellat. Arribar fins aquí té aquest simbolisme. Diuen que companys, quan va passar la frontera per aquí dalt, va haver un moment que va mirar enrere i el president Aguirre li va dir: "Què mires?" I va dir: "El meu país. El meu país, perquè arribarà un dia que podré tornar per recuperar la llibertat del meu poble." Poc es pensava que sí que tornaria, però no per recuperar la llibertat, sinó que tornaria per morir justament pel que representava. Per tant, penso que amb la sortida que avui hem fet, arribar fins aquí per recordar tots els exiliats, penso que és una bona manera que a través de la figura del president Companys puguem fer aquest moment de silenci, sobretot per posar dignitat a la nostra memòria, no només per en Companys, el president, sinó per tants i tants exiliats que com en Companys van haver de marxar a correcuita del seu país i molts d'ells, la gran majoria, no van poder tornar. Estem en un paratge que està amarat de tristesa. I ara ho dèiem quan baixàvem del cotxe. Aquesta boira ajuda a entendre com realment la gent que anava cap a l'exili van passar a l'altra banda amb l'ànima partida, perquè deixaven enrere tot un país, tota una gent. Deixaven enrere molts somnis i moltes il·lusions. Era un país que havia perdut la guerra, eren els vençuts. Ja sabeu que la història dels vençuts mai en parla. I nosaltres, amb les nostres sortides, sí que posem els vençuts en el mapa, sí que posem els vençuts en la història. I penso que les sortides que fem, gent com vosaltres, que té la sensibilitat suficient per poder arribar fins aquí, penso que us volia agrair que realment avui haguéssiu desafiat la mandra, la son, la pluja, per poder ser fins aquí, perquè amb la nostra presència nosaltres sí que fem visibles els invisibles. Moltes gràcies. Per tant, si us sembla, no, no cal que aplaudiu.